Bueno, aquesta festa és la festa del joc i de l'esport, eh? I és, és una gran festa familiar i és la festa familiar més important d'Esplugues. La fem cada any, sempre el primer dissabte de cada mes del mes de juny, i bé, és una festa que aglutina diferents espais. Tenim un espai, l'espai al camp de futbol, que és dedicat a l'esport. Aquí a l'espai, al llac, tenim tot l'espai, una zona intercultural amb moltes activitats d'entitats que treballen amb el món de diferents cultures. Tenim a l'esplai a l'Esplujove, on també hi ha activitats de dansa, tenim una coral també que està tocant ara. Tenim a l'espai el Consell d'Infants, que és un espai on està el Jardí dels Infants. El Jardí dels Infants l'han dissenyat aquest any els nens i nenes del Consell d'Infants d'Esplugues, que el formen els nens de 5è i 6è de les escoles públiques. Llavors, el centre d'interès que han treballat aquest any ha sigut el disseny d'un jardí, i el jardí s'ha ubicat aquí al Consell d'Infants. I avui creiem que era un dia molt maco per poder-lo presentar a la ciutadania. Bueno, el sentit pintura de cara és una cosa que atrau molt, el tres en ratlla també, i el mural és per fer propaganda del Dia Internacional del Joc. Avui és el primer any que estem aquí a la Festa dels Torrents i el que fem és un tres en ratlla gegant, pintura de cara i un mural del Dia Internacional del Joc, que va ser el 28 de maig. Llavors fem, bueno, participem de cara a les persones que així ens coneguin. Bueno, hem vingut aquí amb els Immortals i estem jugant a les bitlles, i la veritat és que és un joc molt divertit, el que, bueno, s'ha de tenir molta traça per poder arribar al final. A mi m'han eliminat la segona.